El mosquit tigre és una espècie invasora originària del sud-est asiàtic. A Europa va aparèixer per primer cop a Albània l'any 1979 i a Catalunya l'estiu del 2004. Actualment està present en molts municipis de Catalunya i continua estenent-se per la península Ibèrica. Es pot dir que es tracta d'un insecte urbanita que aprofita els mitjans de transport i l'activitat humana per ocupar nous territoris any rere any. El mosquit tigre és un insecte que pertany a la família dels colícids, que són els mosquits veritables. Mesura entre 4 i 6 mil·límetres i una de les seves característiques més interessants és que és negre, està ratllat de blanc a l'abdomen i a les potes, però n'hi ha d'altres que també tenen aquestes ratlles. El que fa el mosquit tigre realment característic és una única línia blanca que té en el centre del tòrax. Com en totes les espècies de mosquits, el mosquit tigre piquen únicament les femelles, perquè necessiten la sang per a poder-se reproduir. Les femelles i també els mascles, durant tota la seva vida, s'alimenten exclusivament de sucs vegetals. Vola molt baix, normalment pica cames, és agressiu i és ràpid, és molt àgil. De manera que tot sovint descobrim les picades sense haver vist l'insecte. Tot això ho fa en període d'època estival, entre el maig i el novembre, aproximadament a les nostres latituds. La seva capacitat de desplaçament és força limitada, s'estima en un màxim de 400 metres. Això no treu que la seva dispersió a nivell de país s'estigui realitzant també en mercaderies, dintre de camions o bé en vehicles particulars. Li agraden molt les zones ombrívoles i, a diferència d'altres espècies de mosquits, és preferentment diurn i també actua en exteriors. El mosquit passa per quatre etapes vitals. Ous. Les femelles dipositen els ous a les parets dels recipients a prop de l'aigua. Cada femella pot pondre prop de 80 ous en cada posta. Quan els ous queden submergits, s'inicia el desenvolupament. Larva. Quan surt de l'ou, és de vida aquàtica, però de respiració aèria i triga entre 4 i 5 dies a passar a la fase següent. Pupa. Aquesta fase dura al voltant de 2 dies, durant els quals es produeix la metamorfosi que el transformarà en mosquit. Quan ja és adult, viu prop de 2 setmanes. En arribar l'hivern, les larves i els adults van morint i tan sols queden els ous hivernants dipositats a les parets dels recipients, que sobreviuran fins a la primavera de l'any següent, moment en què, amb les primeres pluges i l'augment de les temperatures, donaran lloc a una nova primera generació. Les fases de larva i pupa requereixen la presència d'aigua. En cas contrari, moririen. El mosquit tigre pot transmetre diverses malalties, principalment dengue, chikungunya i zika, i aquestes malalties són causades per un virus que si el mosquit, quan pica una persona, aquesta està infectada amb el virus, al seu torn pot el mosquit desenvolupar-lo dintre del seu organisme i podria arribar a transmetre-la a una altra persona. Si alguna persona que ha viatjat a països on hi ha aquestes malalties es troba malament, ha d'informar-ho al seu metge quan torni. El mosquit tigre pon els ous a l'interior de qualsevol recipient de petites dimensions que contingui aigua durant un mínim de 5 dies. Això el converteix en un problema social de primer ordre. Controlar-lo depèn en gran part de l'atenció dels ciutadans, ja que es calcula que la immensa majoria d'espais on l'insecte pot criar són dins de finques privades. També es poden localitzar a la via pública. No dipositen mai els ous en aigües en moviment ni en volums d'aigua importants de més de 200 litres. Prefereixen espais molt petits i amagats. Eliminar tots els punts d'aigua on pot créixer és la mesura preventiva més efectiva.
Cal posar sota cobert tots els objectes i contenidors on es pugui acumular aigua i evitar que s'inundin. Capgirar, buidar o renovar l'aigua setmanalment en cas d'objectes o recipients fixos que puguin acumular aigua i tapar mitjançant una tapa o tela mosquitera prima els que no es puguin buidar. Els pneumàtics s'han de mantenir secs i sota cobert. Les canaleres de les teulades s'han de mantenir netes de restes vegetals. Així mateix, s'ha de fer el manteniment dels embornals dels patis. Mantenir en condicions higiènico-sanitàries correctes les basses i les piscines. En cas que estiguin buides, s'han de mantenir del tot eixutes. Cal evitar els forats i les depressions del terra on es pugui acumular aigua i també els forats dels arbres, dessecant-los o col·locant-hi algun material inert que tapi el forat, com ara sorra. Això es complementa amb l'acció de les administracions públiques sobre els altres punts de cria a la via pública. A través de l'aplicació Mosquito Alert, qualsevol ciutadà pot ajudar a recollir dades sobre la presència de mosquits tigre a Espanya. Es tracta d'una plataforma ciutadana que té com a objectiu investigar i controlar la presència i dispersió del mosquit tigre i, des de fa un temps, també del mosquit de la febre groga. Les persones poden notificar un possible descobriment de mosquit tigre i dels seus llocs de cria a l'espai públic enviant una foto. Amb aquestes dades, els científics estudien la distribució d'aquests mosquits i això permet detectar zones noves de cria i facilitar les actuacions de control i seguiment. En el cas de mosquits d'activitat nocturna que ataquen en interiors, el principal factor atraient que utilitzen per trobar els seus hostes és el diòxid de carboni que es desprèn en respirar. En el cas de mosquits diurns i d'activitat bàsicament a l'aire lliure, com és el mosquit tigre, els factors visuals entren en acció. En tots dos casos, també hi té a veure la temperatura corporal i la gran varietat d'olors derivades de la suor, com ara alguns àcids aromàtics o l'àcid làctic, que són detectats per les antenes altament sensibles dels mosquits i influeixen en gran mesura a l'hora de picar una persona o una altra. Ai! Podem vestir peces de roba que cobreixin la major part de la superfície del cos. Instal·lar tela mosquitera a les finestres, portes i altres obertures. Limitar les estades a l'exterior durant les hores de més activitat del mosquit. Si opteu per utilitzar productes repel·lents per la pell, cal tenir en compte les instruccions d'aplicació del fabricant. Cal rentar i desinfectar bé la zona de la picada i és primordial evitar rascar-se i tractar els símptomes. Hi ha productes comercials i productes casolans, com el vinagre, que poden fer disminuir la picor. Aplicar fred a la picada, per exemple amb gel, també és un bon antiinflamatori. Si la reacció és molt forta o les molèsties persisteixen, consulteu el vostre metge. Au! El mosquit tigre, ni una gota d'aigua.